Les eleccions municipals. Farem un auditori i farem rotondes. I farem un pavelló i més rotondes, més rotondes, més rotondes. Ei, Novita, què fas? Pues m'estic preparant un míting per a les eleccions municipals. Ja, però si les fas així, segurament pedràs, perquè ets una mica patut. No t'enfadis. És que se me'n foten tots de mi. L'altre dia vaig veure un camió que es menjava tota la rotonda. Pues una multa. I això del POUM, què? Explica-mos tota la veritat. I la cabalgata va ser una merda, perquè el rei Baltasar anava pintat de negre. I parla de l'impost de les basures. I per què vau canviar el nom del carrer Girona? Pues jo lo que vull és mort al patriarcat. Hòstia, Cachis la mar. així no guanyaré mai les eleccions, Doraemon. Tranquil, que tinc una idea. Podem practicar cantant cançons de Josep Bo en este llibre que tinc aquí. Aguaita, Novita. Veníem de tot arreu, de València i Aragó. Volíem fer fortuna i no teníem temor. Lluitaven contra... Home, però així pareix que tingues cop de ratera. Hauries d'afinar. Ni. Este xiquet és tonto. Ai, Doraemon, sóc un desgraciat. Perdré les eleccions. Tranquil, Novita, segur que traus més votacions que Vox. A veure què tinc per aquí. La Carol Rovira. La Carol Rovira és un aparell que t'ajudarà a actuar de la manera més adequada possible i així aconseguiràs enganyar a la població per a que te vote. Xic, va, collons, anima't una mica. Noviteta, has tornat a jugar. A jugar al què? L'altre dia te vas comprar un dècim per a guanyar una panera i l'has perdut. Ah, ja s'ha enfadat. Tranquil, que si fas anar lo bitxo este, ja veuràs com li faràs consciència. Es pitges aquí. Me sents? Me sentes? Me sents? Jo només vaig anar a fer la cerveseta al bar, com totes les tardes. I de repent va entrar aquella coixeta i em digué: fill meu, compra un tíquet per a l'onada, per als vellets. Ostres, senyor del cel, quin crio més bon xiquet que tinc. T'acabes de guanyar 3 bollicaus del de Switch. Este xiquet... Gràcies, mare meva. Arrossega't. Has vist o no? Tat que és xulo? Ah, ara sí que guanyaré les eleccions gràcies al Carol Rovira. Ara ningú se'n fotrà de mi. Tet? Shizuka, Dakisugi, espereu-vos. Hola. Te tallaré la tita. Jo no tinc tita, que jo ja sóc un home. Ara jo tinc titola. Sí? I què serà lo pròxim? Una ampostina cantant a la voz? O que Quim Torra vingui a inaugurar un pavelló fluvial. No veus que no pot ser, això? Tonto. Algo em falla. A més, que el color del teu llarcer no em xoca massa. Nosaltres molt anem. Adéu-siau. Doraemon, jo vull llibertat als presos polítics. Mira, saludo com un fatxa. Ara per què fa això? Era broma. Sí, com lo de la república. Que s'ha de negociar en l'estat. I els presos polítics? Ai, espera. Dóna'm-lo, Carol Rovira, dóna'm el Doraemon. Me sents? Me sentes? Me sents? Què tens o què? Fan falta rotondes. Sí, home. Au, que cada vegada que vaig pel poble me pego les grans marejades. Però les... Me penso que vol dir algo. Dis-ho, home, tranquil. Les carreteres del poble estan molt mal asfaltades. Cada 2x3 hi ha accidents. Imagina't com serà a l'estiu en tants de pixapí. Algo farem, home, però no t'ho fiquis al cap. Sí, bueno, segur que no n'hi ha per a tant. M'ha sapigut mal. Bueno, me'n vaig a fer el dinar. Què faràs o què? Arròs en caldo i ja li ficaré una cosa o altra. Quin escrúpol! Volia dir que segur que estirà boníssim l'arrosset, no? Arrossega't. Che, com pot ser això? Ja se t'ha passat lo ruc a tu? Una mica de safrà, ara li ficaré un grapaet d'ortigues de macho, mig rabo de tau... More, com vull lo caldo. I a part és arròs la fallera, saps? Poguera agafar-lo d'aquí al delta?
Xec, Novita, agafa l'aparato este i fes veure que t'agrada. Me sents? Me sentes? Me sents? Ves atento que no et faci mal. Me cago en Sant Pernil. Jesús, Maria, Josep. Ai, això és més bo. Què passar els Nadals sense la sogra? Bueno, Doraemon, ara me podries ajudar a ensaiar el discurs, no? Toca, que vaig mort. Te lo diem amunt i avall.